La bicicletada popular compleix 28 anys i enguany la podrem viure el cap de setmana del 12 i 13 de maig. A més, arriba de la mà de l'exhibició aèria que oferirà espectaculars acrobàcies de 3 grups d'avions. Com que Repsol està al costat dels Jocs i, de fet, ens hem cregut que els Jocs es farien i serien un èxit des del primer dia, volem celebrar-ho i portem més avions. Aquest any tindrem 3 exhibicions en una sola jornada, la patrulla de Repsol, Bravo, que vindrà com cada any, és la 6a vegada que ve. M'agradaria remarcar aquest punt, que és una exhibició especial i pensada per celebrar que tenim Jocs i que es faran els Jocs. S'espera que prop de 4.000 persones participin el diumenge 13 de maig a la Bicicletada Popular de Tarragona, una gran cita esportiva i ciutadana que un any més tornarà a comptar amb 2 circuits. La bicicletada és una magnífica oportunitat que tenim els tarragonins de poder practicar activitat física amb un ambient festiu, lúdic. I gràcies a la col·laboració de Repsol es podran veure les acrobàcies de diversos avions des del balcó del Mediterrani, amb la participació de l'equip Bravo 3, la patrulla acrobàtica Jacob 52 i del pilot català Àlex Balcells.